què és Anem, com neix i per què? Bé, Anem és una associació de temps lliure, neix l'any 84, i l'objectiu principal d'Anem és que la gent s'eduqui a si mateix en el temps lliure. L'únic requisit és estar disposat a compartir amb els altres i fugir de qualsevol plantejament proselitista. És a dir. Bueno, el motiu d'aquesta exposició és que Anem ja és una associació que té 25 anys i això s'havia de celebrar de qualque manera, i una de les maneres és justament reproduir en aquesta exposició el que han estat aquests 25 anys. Va néixer Anem com una entitat juvenil i ara aquesta entitat el que s'ha fet és una entitat molt social, o sigui, el que està fent és una intervenció social de tot tipus, està afavorint les xarxes socials en els barris allà on som, Polígon de Llevant i Ses Veles, aprofundit en temes com desenvolupament comunitari, interculturalitat, formar vincles perquè les persones s'uneixin, facin associacionisme, facin transformar la realitat dels seus barris, etc. És tal volta aquesta qüestió la que ara més ens està definint i més ens projecta cap al futur. El plan de futur per nosaltres és mantenir el que és la part formativa, viva, i sobretot enfortir el que són les relacions i les entitats dels barris. Vinga, companys i companyes. Tira, tira! Bona mà! Tira, tira! Bona mà! Tira, tira! Anem, anem! Anem a sopar.